El medi de les presons és un medi hostil i en general nosaltres estem per solucionar problemes. El fet de que, tot i estar en una presó, que les internes que han estat doncs, contentes, que consideren realment que tu els has pogut aportar alguna cosa, vinguin i t'ho diguin. Aquesta és potser la major satisfacció. Penseu que tenim moltes dones que no tenen apenes estudis, que en vénen de fracàs escolar i a vegades vénen amb una autoestima molt baixa. I tot i que és informàtica i tot i que fem un nivell prou bo d'informàtica, aprenen molt i això els hi puja l'autoestima, els hi fa feliç, pensen en ajudar en els seus fills quan surtin i realment bueno, és un plaer treballar. Estem per cobrir un dret, que és el dret a l'educació dintre dels centres penitenciaris, però la nostra feina va molt més enllà. Sí que és veritat que de vegades no veiem els resultats immediats, com pot ser en una escola de primària, però també és veritat que, no sé, quan et fan un mail i et diuen vull continuar matriculat a, per exemple, un FP, dius, bueno, doncs, si més no, aquesta implicació que hi ha hagut a dintre facilita que aquesta persona trobi una oportunitat en la formació i, per tant, continuï fent la formació fora. Penso que la meva satisfacció personal i del tot dels equips de salut a presons és aquesta, no? Quina llavor podem deixar o quines eines podem deixar en aquell pacient perquè després pugui fer les coses molt més bé i millor en la seva salut. El treball dignifica, això ho sabem tots, per tant els hi dones doncs, uns hàbits, els hi dones una motivació perquè realment el dia que surtin, com a molt, tinguin unes eines per poder aconseguir adaptar-se a la societat. Amb això doncs, crec que em dono per satisfeta. Els casos que recordo són doncs, quan me les trobo pel carrer i se'n recorden. I encara que hagin passat 10 anys, 20 o 30, doncs, encara se'n recorden de mi. M'envien cartes, m'envien felicitacions, em recorden molt de l'ingrés i del primer ingrés que vam fer a la presó de dones. És que m'ha passat moltes vegades amb internes doncs, que acabes fent vincle a través dels llibres, no? A través del que et demanen, del que els agrada, no els agrada, doncs acabes establint també un vincle i veus que cada vegada llegeixen més. Això també dona molta satisfacció. La nostra feina aquí consisteix en acompanyar les internes durant el seu trajecte al llarg de la seva causa o de la seva condemna al centre i acompanyar-les perquè una vegada surtin, doncs surtin com a persones molt més complertes i amb aquest tipus de problemàtiques, doncs, si no resoltes, en camí de resolució. Jo la veritat és que estic content i em dono per satisfet sabent que cada dia que surto d'aquí crec que he fet alguna cosa que ha valgut la pena.